Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres. Temps avui per la tertúlia. Avui, format de tertúlia, anàlisi, taula d'anàlisi per comentar, per analitzar, per valorar precisament l'actualitat tarragonina. Ens acompanyen dos periodistes, un aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Octavi Saumell del Diari de Tarragona. Octavi, molt bon dia. Hola, bon dia. I també podem saludar via telemàtica a Jordi Salvat, també periodista, director de Torredembarra Actualitat i consultor en comunicació. Jordi, també, molt bon dia. Doncs, bon dia. Bon dia, Jordi. Doncs amb ells dos, amb l'Octavi i amb el Jordi, analitzarem l'actualitat, que en clau estrictament tarragonina, en clau política, de política local. En fi, ja portem uns quants dies, per no dir setmanes, al voltant, girant al voltant de tot el tema pressupostari. Recordeu que a l'Ajuntament de Tarragona encara no tenim pressupostos aprovats pel 2022. D'això precisament en parlàvem àmpliament el passat dilluns aquí en una entrevista amb l'alcalde Pau Ricomà. Ell donava a entendre que es desencallaria la situació aquests propers dies, aquesta mateixa setmana, però de moment encara no tenim un acord definitiu amb En Comú Podem, que seria teòricament la solució, el vot positiu que salvarien els pressupostos d'aquest 2022. L'Octavi, que segueix gairebé el dia a dia i el minut a minut d'aquestes negociacions i d'aquestes converses, com ho veus? Home, vaig estar escoltant molt atentament l'entrevista amb l'alcalde de dilluns en aquesta mateixa casa. Jo no sé si ell va fer pública, doncs, una certesa que té o una voluntat, perquè avui ho escrivim al diari. Jo no sé si estem vivint el dia de la marmota entre aquesta relació d'Esquerra i En Comú Podem pràcticament des del juny del 2019, no? Traient l'acord de govern, les quatre grans negociacions del voltatge que han tingut des de llavors mai acabat amb acord. El primer estiu, si entrava la CUP, no entrava la CUP, ho va dilatar En Comú Podem. Posteriorment, a final del 2020, també es va tornar a parlar del tema, fins i tot incloent a Junts. El 14F, doncs, En Comú Podem ho va demanar parar. Després va arribar l'acord entre Esquerra i la CUP, que En Comú Podem, doncs, també va estar, doncs, fins i tot va fer una assemblea per descartar Junts. Es va parar tot, van sortir del govern, i ara vam tenir, doncs, com deia la Carla Aguilar l'altre dia a les golfes d'aquesta mateixa casa, doncs, que havia fet el primer round, no, de les negociacions i ha acabat malament. Uh-huh. Jo, veient tots aquests antecedents, veient que els comuns estan pel sí, podem estar pel no, jo no sé si hi haurà alguna cosa diferent aquesta vegada. Hi pot haver-hi un empat entre les dues, entre els dos espais polítics dins del mateix espai polític? Si hi ha assemblea, sí. Jo fins i tot dubto que hi hagi nova assemblea aquesta vegada. Si l'executiva local de Catalunya en Comú avui decideix que sí, i dilluns Podem va decidir que no, jo no sé com anirà. Al final depèn del vot de la regidora. No ets massa optimista, entenc. Jo ho veig molt difícil ara mateix. Jordi, des de la distància, tu com ho veus, tot aquest enrenou, aquest embolic dels pressupostos municipals de Tarragona? Ho veiem molt Pimpinelli, que és a dir, recordant el grup aquest de Pimpinela, d'aquesta història d'amor que hi va haver entre Comuns i Esquerra, d'aquest pacte, doncs, bipartit. Esquerra va voler una mica passar d'aquesta relació de parella a un, podríem dir, poliamor polític, i la cosa va acabar malament. Va acabar tan malament, doncs, que els Comuns van sortir del govern. I clar, això és matemàtica política. O sigui, li falta un vot al govern per aconseguir aprovar els pressupostos. I clar, les ferides estan obertes, aquest trencament no fa ni un any, per tant, doncs és complicat. I és el que diu l'Octavi, hi ha hagut ja negociacions per altres temes que s'han quedat bastant encallades, per tant, és complicat aprovar aquests pressupostos, com també crec que és complicada una moció de censura, com hi ha alguns partits que ja fa temps que demanen. Queden un any i quatre mesos o cinc mesos de mandat municipal, per tant, tampoc no queda massa temps. Si no s'aproven els pressupostos, hi ha l'alternativa, que és, doncs, això, prorrogar els pressupostos i tirar endavant, i llavors també el 2023 tornar a prorrogar, perquè encara, si el 2022 no s'han aprovat, encara serà més complicat amb l'ambient preelectoral que hi haurà aprovats el 2023. I això ni idea de ciutat, ho tindrà més clar, però a nivell de ciutat, qui surt doncs, perjudicat és el ciutadà, perquè clar, si no s'aproven els pressupostos,
has de tirar els pressupostos anteriors, que hi ha moltes coses que no les tens controlades, com per exemple també l'impost de la plusvàlua, que això representarà una baixada molt important d'ingressos a la ciutat, i això en els pressupostos del 2021 no estava contemplat. Per tant, clar, és important per una ciutat com Tarragona, que té una situació econòmica doncs molt molt bullant, doncs a poder aprovar uns pressupostos dimensionats al moment actual. I clar, aquí es parla molt, jo he dit molt el tema aquest, de que els comuns demanen una disculpa pública, però jo no sento que es parli massa de partides pressupostàries, que en una negociació és el que es parla per arribar a un acord. Jo veig més això, veig una cosa, no sé, a vegades, com diuen allò en política es ve plorat de casa, i sembla que en aquest cas els comuns vulgui això, vulguin dir disculpa d'Esquerra perquè té una gran afrenta de com es va trencar el govern. No sé, és la visió que arriba potser des d'aquesta certa distància. Uh-huh. El fet d'això que comenta el Jordi, com analitzo precisament aquest gest de l'alcalde d'acceptar la possibilitat de fer una mena de declaració de disculpa, de reconèixer, el dilluns reconeixia que potser no ho van fer prou bé el juny de l'any passat, quan va haver-hi el canvi de govern i van entrar Junts i la CUP. Com enteneu aquesta postura d'Esquerra, disposada fins i tot a acceptar el que sembla una exigència de l'espai d'en Comú Podem, molt de caire personal i, com deia el Jordi, molt poc relacionat amb una negociació política, que es tracta de veure quines partides es potencien o no? Doncs el primer gest d'autocrítica que ha fet l'alcalde Ricomà des del trencament de govern, ho recollia aquí a la Ràdio Ciutat, ho vam dir també al diari, no?, de que és el primer gest, és un gest, és un gest, no sé si consensuat amb el seu govern. Però creus que ni així podran aprovar els pressupostos? Bueno, és que aquí una cosa és el gest i l'altra cosa és quan es fa el gest, no?, que és el que és Esquerra exigeix aprovar el pressupost i després acordar, diguem, una declaració constructiva sobre la ruptura de que hi va haver el juny, i en canvi, cosa que Comuns està d'acord, però Podem vol primer el gest i després ja parlarem del pressupost. No és tant la declaració en si, sinó quan es fa, no? Per Podem, diguem que és una condició sine qua non per aprovar el pressupost, per Comuns al revés, és condició sine qua non aprovar el pressupost i després fer la declaració. Jo crec que al final qui no es vol entendre no s'entén, i jo crec que hi ha poca voluntat per part d'un dels tres personatges que hi ha a la negociació, perquè n'hi ha tres, perquè hi ha Comuns, hi ha Govern i hi ha Podem. Podem estar durant tot el mandat alineat més amb un acord amb el PSC, Comuns està més alineat amb un acord amb Esquerra, i al final volen un gest polític perquè no hi ha voluntat política d'arribar a un acord. Jo veig molt difícil que Tarragona pugui tenir pressupost per aquest any, ara mateix. Més qüestions personals que pressupostàries, no, Jordi, doncs? Sembla que és el que estigui entre mans, s'estigui jugant ara entre mans? Sí, però com diu l'Octavi, no serà igual. Ara, posant que avui mateix l'alcalde Ricomà, doncs, emet una disculpa pública, Podem amb això o demanar més? Perquè jo tindré l'excusa per no aprovar el pressupost, passa això, que llavors, si hi ha aquesta disculpa, no, ara demano més, que vagi de genolls des de l'Ajuntament a la Catedral. Fixa, una mica de broma. Però això, potser aquesta voluntat, com diu l'Octavi, de no aprovar els pressupostos, perquè hi ha aquesta proximitat i aquesta aposta més pel PSC, i doncs això, és que Podem trobi l'excusa per dir no aprovem aquests pressupostos. I ara és aquesta disculpa, jo continuo dient, és que estem parlant d'una cosa molt seriosa, que és el pressupost municipal d'un ajuntament com Tarragona, que condiciona moltes coses, condiciona infraestructures, condiciona partides socials, condiciona moltes coses, i que això depengui d'una disculpa pública, no ho sé, jo és que ho veig bastant poc comprensible per molta gent. Segur que els ciutadans no ho entenen gaire. Però una mica el retrovisor, perquè ara estem parlant de tot això amb la mirada d'ara, del gener del 2022, posem-nos per un moment al juny del 2021, quan Comú Podem per assemblea va aprovar per unanimitat no pactar amb Junts per Tarragona, amb el vot, recordem, d'Hermán Pinedo en aquella assemblea, i 15 dies després Esquerra pacta amb Junts per Tarragona i pacta amb la CUP. Aquí també i es va anunciar d'un dia a la nit, això pràcticament, i l'endemà al matí a primera hora s'estava presentant l'acord al passeig arqueològic.
I a més, per més inri, hi ha un regidor d'En Comú Podem que havia estat expulsat, recordem, de Podem, abans que havia sigut secretari general, que es va quedar al govern municipal contra les indicacions del seu propi partit. Jo crec que el punt d'inflexió, precisament, d'aquesta relació que hi ha ara mateix és el que... O sigui, la situació seria molt diferent si Esquerra hagués pactat amb Junts i CUP, sense Armand Pinedo al govern. El fet de quedar-se Armand Pinedo, el fet de que per ple s'hagi intentat, no?, declarar-lo trànsfuga, treure-li les competències, etc., i no s'hagi fet, doncs jo crec que és el punt clau, doncs, que impedeix ara mateix que hi hagi la reconciliació, sobretot per la part de Podem. Recordem precisament que en aquestes negociacions a tres bandes, el que sí que ha fet Esquerra Republicana i el mateix alcalde és d'alguna manera descartar la moció de confiança i dir, si no hi ha pressupostos, anirem a pressupostos prorrogats, és a dir, es prorrogaran, com deia el Jordi, els del 2021, i per tant descarta la moció de confiança, que és, per exemple, el que està passant ara a Lleida, no? El procés que hi ha precisament també a l'Ajuntament de Lleida és una moció de confiança, perquè tampoc l'alcalde republicà de la capital del Segrià, Miquel Puyol, ha pogut aprovar els pressupostos. Jordi, tu com analitzes aquest fet de que Esquerra aquí a Tarragona aposti per prorrogar els pressupostos i per no anar a una moció de confiança? Home, l'eina de la moció de confiança, no només de la veiem a Lleida, la vam veure Ado Colau, la va fer servir en el mandat passat, va ser un parell de vegades, Carles Pellicer, a Reus, la va fer servir el mandat passat, perquè és una eina que té doncs, l'alcalde Riu com el calaix, és una eina que la pot fer servir, que el problema és que la passis. Passa, clar, per no passar-la cal un candidat alternatiu. I tu creus que hi ha un candidat... I creus que pot haver-hi un candidat alternatiu en el si de l'oposició? Una oposició més tan variada, no?, que va des del Partit Popular fins a Podem. Clar, és això, és trobar una persona de consens entre aquestes 14 persones que estarien en aquest bloc, és trobar la persona. Hem vist la moció de Cambrils, no és molt lluny, i allà es van entendre també gent molt ballada i entre quotes molt variopinta. Vull dir que mocions, a vegades, quan hi ha un objectiu que és fer fora algú, s'aconsegueixen allò enteses molt complicades, tot i que Tarragona, aquesta distància entre PP, Ciutadans i els comuns, veig complicat que puguin trobar una entesa, i més en la proximitat electoral. Moltes vegades l'electorat castiga aquestes enteses contra natura. Per tant, és un risc. És un risc que no crec que corrin... els socialistes, per exemple, tenen un camí traçat molt clar, ho tenen clar, doncs, que tenen un candidat potent de cara al 2023. No sé si l'Octavi m'assessorarà en aquest tema, però crec que no sé. Si ja podem parlar de Rubén Viñuales com el flamant cap de llista del PSC, encara que no sigui oficialment, però jo crec que al PSC no li interessa la moció de censura, no li interessa molt les coses, però jo crec que pels socialistes a nivell polític és millor desgastar el govern, i aquest escenari li va bé, demostrar la feblesa de Ricomà, aquest olla de grills que és una mica, doncs, l'espai aquest del centre-esquerra, doncs, cada nacionalista o independentista que és a Tarragona. Per tant, li va bé això. I, per tant, jo crec que el principal actor d'aquesta moció de censura no li interessa. Per tant, veig complicat. Però no és perquè Ricomà té tanta por a aquesta moció d'eina que té i que pot fer per aprovar els pressupostos, que li anirien molt bé per afrontar aquest últim any de mandat amb més garanties. Coincideixes, Octavi? Sí. A mi m'ha sorprès que l'alcalde descarti tan ràpidament la moció de confiança, la qüestió de confiança, que es diu, i la moció de sanció, la qüestió de confiança, més que res, perquè és el que diu el Jordi, la majoria alternativa, o sigui, no hi ha una oposició que sigui un bloc uniforme, tampoc, no? Perquè recordem que hi ha dos no adscrits que van marxar del grup de Ciutadans, no? Que vaja, que per mala relació s'han de posar d'acord PP amb la Carla Aguilar, el PSC té el, diguem que el número... Perdona, Octavi, recordem, perdó, dos regidors del PP, dos regidors de Ciutadans, dos regidors no adscrits, Carla Aguilar, En Comú Podem, i els 7 regidors del PSC. Aquesta és la composició actualment de l'oposició a l'Ajuntament de Tarragona. Seria un govern Frankenstein, com va dir la Carla Aguilar sobre l'actual govern, no? Jo veig difícil, per això, si tu forces a fer, per exemple, un ple sobre pressupostos, el perds, i el mateix dia ja convoques la qüestió de confiança,
i la perds, posa, pues, dones un mes, acceleres, o sigui, obligues a l'oposició a accelerar tot això, i en presses encara és més difícil negociar, no? Una moció de censura sempre es pot presentar al llarg del mandat, d'aquesta manera obligues a accelerar els timings i pots tenir pressupost al març, per exemple, perfectament. Ara començarem amb un pressupost de l'any passat que té 5 milions d'euros d'ingressos menys i has d'anar fent modificatius de crèdit. L'alcalde l'altre dia ho pintava molt bé, no?, que hi ha modificatius de crèdit per la ciutat, etc. Home, ja hem vist algun modificatiu de crèdit que no s'ha aprovat aquest mateix mandat per la CUP, precisament, i jo no, no m'ha sorprès, perquè com deia el Jordi, a Reus, a Barcelona, ara a Lleida, ara també a Tortosa, uh-huh, és una eina molt utilitzada, a més amb aquests plens tan atomitzats que tenim avui en dia. I la majoria l'acaben guanyant, no? Aquestes qüestions de confiança les acaben superant d'alguna manera. És a dir, els alcaldes, com que si l'oposició no presenta candidat alternatiu, doncs automàticament s'aproven els pressupostos. No n'hi ha cap que hagi acabat amb moció de censura i amb nou alcalde, em sembla. Ja ho recordava el Jordi, el cas d'Ada Colau, que segurament en aquell moment va sorprendre molt, perquè era una eina fins ara poc utilitzada als consistoris. Ara, en canvi, en fi, ho estem veient en aquest mandat. Suposo que totes aquestes negociacions i aquestes converses, és lògic, estan ja moltes vegades pensades en clau preelectoral, perquè estem a poc menys d'un any i mig de la cita del 2023. Jordi, què et sembla la incidència que pot tenir tot això, el que passi aquests dies, precisament en aquests espais polítics, no? Els del govern, però sobretot potser també interessant, tu ja ho deies, el del PSC, que segurament no li interessa presentar una moció de censura o encapçalar una moció de censura contra l'alcalde Ricomà. I, per exemple, com creus que pot afectar això l'espai d'en Comú Podem en posicions tan divergents aquests dies? En Comú Podem sempre ha sigut un espai molt complicat i a Tarragona més. Jo no sé com comentar en alguna tertúlia, per la tipologia que té Tarragona, sociològicament, jo crec que l'espai dels comuns s'hauria de tindre més regidors a l'Ajuntament. Estem veient el cas de Barcelona, per exemple, que en tenen 10 o altres llocs, i jo crec que Tarragona, per aquest espai sociològic, per aquests barris a Ponent, on hi ha un vot, entre cometes, encara amb una mentalitat obrera molt forta, un vot fins i tot de classe molt potent, jo crec que amb un espai ben estructurat, doncs s'arriba tard, jo crec que això seria de fet el 2015, quan vam veure com aquesta onada dels comuns aconseguia, doncs, les alcaldies de Barcelona, les alcaldies de Madrid, aconseguia també ser la força més votada a la província, en les eleccions generals, per exemple, de l'Estat. Ara s'arriba tard i està molt, molt descomposat, però que això és un espai que tindria molt. I no és excusa dir, no, és que han hagut molts anys de govern del PSC i té els barris molt apamats i molts favors i moltes històries. No, perquè a Barcelona passava el mateix. El PSC havia manat durant molt més temps que el PSC a Tarragona. Per tant, és això, i crec que és això, que passa això, aquestes divergències, aquests personalismes, a vegades, fa que no s'hagi pogut articular un espai que crec que Tarragona podria tindre 4 o 5 regidors tranquil·lament, i més en aquest desgast que ha tingut el PSC aquests últims anys. És a dir, el Ballesteros que arribava el 2015 era un Ballesteros ja molt desgastat, que ja va perdre molts regidors, i el del 2019 ja no diem, que va perdre l'alcaldia. Per tant, és això, jo crec que és un espai que podia, potser perquè falta això, falta una persona, una menor mena, una de colar, una persona que aglutini tot aquest espai i aconsegueixi ser un candidat que fins i tot pogués aspirar a l'alcaldia. Mm-hmm. Però crec que en aquest espai, en aquest moment, arriba tard i que ara hi ha aquest anys que és una noia de grins. I el tema que Herman Pineda s'hagi quedat a l'Ajuntament i al govern, que la Carla Ilasti i tot això no ajuda a que aquest sigui creïble com una alternativa i no com una crossa del PSC o una crossa d'Esquerra o això, un partit dintre d'un govern i no ser el partit majoritari. Creus, Octavi, que Carla Aguilar Conill fins i tot aquests dies es juga una mica el seu lideratge? La seva possible candidatura, en fi, de cara al 2023? Sí, està clar. Ara ella té una situació, doncs, molt interessant dins el ple. Ha passat de ser, doncs, el soci minoritari del govern a tenir la clau de la governabilitat i del pressupost. Són 13-13 i ella és ara mateix la clau. Carla Aguilar és un perfil interessant
que ja veurem si té futur als comuns. Jo ara mateix la veig molt alineada doncs, amb les tesis de Podem, més que del seu propi partit, com ja va demostrar la Comissió de Serveis Centrals amb el pressupost, i segurament tindrem una nova demostració d'aquí poc al ple. La situació segurament al ple seria molt diferent, com dèieu ara, si Rubén Viñuales estés al ple de Tarragona, segurament. Jo llavors sí que no descartaria una moció de censura doncs, perquè ell intentés ser l'alcalde, com ja va intentar fa un any i escaig, abans d'acabar el 2020, ja es va intentar. No va ser possible perquè llavors Junts no va voler i poc després va pactar el govern, però hi havia tota l'oposició a favor, pràcticament, d'intentar fer-ho, de conversar per fer-ho. Ara, sense el Rubén Viñuales, pues, la situació és difícil. I el PSC sí que és el que diu el Jordi, s'està doncs, reconstruint de cara al 2023. Veus primàries al PSC o directament que Rubén Viñuales sigui l'únic candidat? Bueno, jo crec que hi haurà la convocatòria de primàries, segurament amb una sola candidatura, no ho sé, els processos interns... És a dir, altres noms que han sortit en els darrers mesos, gairebé els descartes? Jo crec que sí, ara mateix... El partit doncs, té clar doncs, quin és el perfil ideal. No crec que hi hagi ningú que vulgui jugar-s'ho amb el candidat que diguin, si és el Rubén o no és el Rubén. En política, 3 o 4 mesos, fins que hi hagi aquestes primàries, pot canviar molta cosa. Per anar acabant la tertúlia, hem parlat molt clar de les negociacions entre Esquerra, l'espai dels comuns i Podem. M'agradaria analitzar amb vosaltres... I també en clau preelectoral, és a dir, situant-nos una mica en aquest recorregut que tenim fins al 2023, en l'espai de Junts per Tarragona, Junts per Catalunya, amb els 3 regidors de l'Ajuntament de Tarragona en capçales per Didac Nadal, que no pertanyen a cap formació política. Ara també fa una setmana en aquest programa li tornava a preguntar a Didac Nadal. Ell va dir que si no hi ha una reunificació de l'espai, que ell no pensa seguir en política. Jordi, tu com veus aquest espai tan fragmentat a nivell de Catalunya i especialment en el cas de Tarragona? Aquest espai, l'espai de, diguem-ho clarament, de l'exconvergència continua encara en reconstrucció. És que estem veient continuament molts moviments, és allò de les plaques tectòniques que es van movent, ara doncs Àngel Chacón lidera un nou partit que vol anar més lluny del PDeCAT, veiem com apareixen això, a nivell també doncs, local també apareixen gent que es va situant en aquests partits. Jo veig complicat que Junts sigui un partit que pugui aspirar a l'alcaldia a les properes eleccions, excepte que trobés un candidat molt potent i que anés més enllà del partit, cosa que veig complicada. Jo crec que és un partit que ho té molt complicat, és a dir, que actualment té aquests 3 regidors i veig complicat que pugui pujar massa. Hi ha hagut una mica una... Esquerra Republicana ocupa l'espai doncs, de l'antiga Convergència com a partit majoritari dins, diríem, doncs, de l'independentisme, del nacionalisme, doncs, ara sí, independentisme, i per tant doncs, és complicat que pugui haver... Ha fet el sorpasso i ara és complicat que hi hagi un altre sorpasso. I més amb això, no tenen candidat, és el que diem. Direm els candidats a la unificació i la unificació està no, junts, va per una banda i el PDeCAT i aquests satèl·lits que té al voltant d'ell van per una altra. I hem vist el PDeCAT la força que va tenir a les eleccions al Parlament. No. Tenia un candidat potent a Tarragona com el Marc Arza i va quedar molt lluny d'aconseguir representació. Per tant, bueno, sí, igual el PDeCAT a Tarragona pot que no sigui un regidor, però un regidor costa, eh? Hem vist candidatures que l'han volgut aconseguir amb fins i tot una inversió important de diners i costa, és arribar a aquests 1.800, 2.000 vots com a mínim. Sí que la participació doncs, pot ser més barat el regidor, però costa molt arribar-hi. Vull dir, dic, en general té raó una cosa, que un espai unificat de l'exconvergència ho té millor per aconseguir un bon resultat de les eleccions. Però, no sé, els impuls que és comptat i dintre de Junts mateix també, que hi ha aquest moviment doncs, per seguir ja el poder a Usai Camp de Pedrós, per tant, també hi ha moviments complicats intestins dintre d'aquests grups que s'han d'unir. És una olla de grills important, aquesta de l'antiga convergència. Octavi, Didac Nadal.
Creus que es presentarà? Que aquest espai no s'unificarà de cap manera? És la gran incògnita ara mateix, perquè està clar que Esquerra apostarà, quan parteix de l'alcaldia, sempre el candidat ha de ser normalment l'alcalde. PSC també està molt clar. I dins dels partits grans, i Junts és un dels partits grans, recordem que el 2019 va treure molt bons resultats a les europees, per exemple, a Tarragona Ciutat, i el Congrés també ha tingut bons resultats, etc, i a les autonòmiques també. Aquí la gran incògnita és la interpretació de la què vol dir Didac Nadal amb la reunificació. Reunificació interna del seu partit, que hi hagi cohesió interna perquè ell sigui el candidat, reunificació externa i fer una llista conjunta amb Centrem, cosa que sembla impossible ara mateix, perquè s'han alineat doncs, amb Convergents, amb gent de Societat Civil Catalana, etc. Complicat, això. Jo, si m'haguessis preguntat abans del pacte de govern del juny, t'hagués dit que Didac Nadal no seguia, i que Junts ho tenia molt complicat per poder... o que seguiria amb la seva línia descendent. Jo crec que el gran beneficiat del pacte de govern del juny precisament ha sigut Didac Nadal. S'ha donat vida, entre cometes, a un mort que estava a l'oposició, i crec que ha sigut el regidor o l'espai polític que està traient més rendiment del pacte de govern. Estem veient amb els bons comerç, que precisament avui presenten els resultats, la dinamització comercial que està havent, i crec que està fent una bona feina al mercat. Per això jo ara mateix no m'atreveixo a dir, doncs, les expectatives, no? Jo penso que si segueix com ara hi ha una reunificació interna, no externa, sinó interna dins del partit, doncs que s'aplani el camí perquè ell pugui ser candidat. Ell jo crec que cada vegada no ho té clar, ni ell mateix, però cada vegada hi ha més números que ho sigui, i més veient el reglament de municipals que va aprovar aquest cap de setmana Junts per Catalunya, que obre la porta que un independent pugui ser candidat a una ciutat de més de 50.000 habitants. És el candidat preferit de la vegueria, de l'Eusebi Campdepadrós. Ha sonat molt el nom d'Eusebi Campdepadrós com a futur candidat. Recordem que segurament no podrà ser perquè estarà inhabilitat pel Tribunal Superior de Justícia per l'afer del Parlament de Catalunya quan era primer secretari primer del Parlament, amb la qual cosa jo penso que queda molt, que és la gran incògnita Junts ara mateix, però que cada vegada, si fa poc no tenia cap número, ara en té alguns de números, Didac Nadal. Mm-hmm. Molt bé, doncs déu-n'hi-do l'anàlisi política que hem fet avui en clau estrictament tarragonina del panorama actual, del que passa amb els pressupostos, que encara no els tenim aprovats, i veurem si s'acaben aprovant, i també en clau ja preelectoral, pensant en els comicis del 2023. Una tertúlia que avui hem compartit amb l'Octavi Somell i amb el Jordi Salvat. Jordi, gràcies i que vagi molt bé. Bon dia. Moltes gràcies, un plaer. Fins la propera. I gràcies també a l'Octavi Saumell. Vinga, gràcies. Adéu-siau, bon dia. L'Octavi Saumell, del Diari de Tarragona, i el Jordi Salvat, de Torredembarra Actualitat. Avui els convidats, els periodistes de la tertúlia del Bon Dia Tarragona.